Ella ja tenia clar que aquest era el seu últim mandat i tenia clar que, bueno, ho he explicat, no?, en roda de premsa, que tenia ganes de fer altres coses amb el seu temps, que té ganes d'aprofitar la seva jubilació i que, i també que el proper mandat, bueno, necessitàvem una altra persona que pogués fer, que pogués afrontar les municipals. Necessitem que gent que se'ns ha costat en aquests processos electorals on ens han anat molt bé i on ens hem presentat en marques de confluència tinguin un espai on participar, necessitem canviar algunes formes, necessitem, doncs, renovar lideratges, connectar amb altres perfils, altres generacions de les que estem acostumats i representar, doncs, a més gent, no? O sigui, que l'espai polític que fins ara hem ocupat sigui més gran. No descarteu que en el procés de confluència també arribarà a tres partits, però sí, han hagut molts intents a Sant Cugat que mai han acabat reixint. Nosaltres, clar, és que això per mi són dues coses diferents, no? És a dir, crec que pel que fa als altres partits ens haurem de posar d'acord per definir estratègies i teixir aliances, ja sigui pre- com post-electorals, etcètera, de construir una alternativa conjunta a la ciutat. I d'altra, tenim el repte del nostre projecte polític, no? I el nostre projecte polític volem que sigui el màxim d'ampli possible, però sabem, no?, i ens imaginem, doncs, que hi haurà persones que ara ja estan vinculades a projectes com Esquerra Republicana o la CUP, doncs, que efectivament no voldran formar part del nostre projecte polític. A mi Sant Cugat m'agrada, el model que hi ha m'agrada. Ara, té uns defectes, no? Té uns defectes que són que fan que molta gent es quedi enrere, no? I a més estem vivint un procés d'elitització d'aquest model fent que no sigui accessible per a tothom. Llavors nosaltres el que hem de fer, més que defensar un model alternatiu de ciutat, hem de fer que el model de Sant Cugat sigui un model per a tothom. L'equip de govern ha tingut una manca de lideratge molt gran pel que fa a l'habitatge. O sigui, a l'índex, per exemple, l'índex de preus del lloguer, fa molts i molts mesos que sabem que aquest índex s'havia d'aplicar i el govern ha esperat a que fos la Generalitat de Catalunya qui acabés fent-ho sense pressionar, sense preparar els instruments necessaris per poder-lo aplicar després. I Sant Cugat necessita protecció oficial perquè el lloguer no es dispari com s'està disparant. Mm-hmm. Però així tot, Hi ha protecció oficial a Sant Cugat? Sí, n'hi ha, però són uns percentatges molt baixos. És insuficient? És massa cara? No ho sé. A veure, si tu compares amb la resta de municipis, segurament estem en la mateixa situació, no?, de percentatges d'habitatge de lloguer o d'habitatge de protecció oficial, concretament. Però això no és excusa per dir, no, però és que Sant Cugat en necessitem més. La difusió social cal fer-la amb una anàlisi de rendes ben feta, que no hem fet, cal fer-la tenint en compte que el cost s'ha de pagar igualment, gràcies a les taxes, i per tant no és només rebaixar el cost per les persones que no el poden pagar, és també pujar-lo per les persones que sí que ho poden pagar o que són més benestants. Per tant, no podem tarifar socialment sense però mantenir el cost, el preu del servei, perquè al final el que estem fent és reduir el seu finançament. L'entrada del PSC a l'equip de govern i per tant amb el trencament de l'acord pressupostari d'Esquerra amb Convergència, doncs se'ns ha obert una finestra en aquest aspecte, no? És a dir, ara mateix tenim més regidors disposats a l'esquerra a treballar conjuntament amb propostes per construir aquesta majoria alternativa, i això ens agrada, i efectivament creiem que ara, malgrat l'equip de govern té una majoria més sòlida, no?, que la que tenia abans, l'oposició també tenim la capacitat de cohesionar-nos més del que teníem abans.